abbiamo presentato, era una mezza pagina di lavoro. Andiamo meglio, provare a scrivere, continuiamo con i dubbi, per mettere le cose su qui, per un altro punto di vista, perché tu, io sono una qualità, non è un punto di vista, se no sono più di punto di vista, è un punto di vista molto tecnico, un punto di vista messo, mezzo una cosa bella. Beh, a aumentare, diciamo, il tipo della giornata, la vostra determinata la qualità, per vedere se significa il mito, la passiamo alla qualità. Io ho usato anche un'immagine, di stio, un paio di compagni che stia lavorando a Wellington, mi dicevano, toccano anche lì da Google, ma mi dicevano che era Brava, la chiesa di Zio che fa i suoi amici sono sentenze di una Brava, si è cambiata la maniera, e che avui invece ad aquí, doncs que ens trobem les muntanyes sagrades, bé, el que tenim aquí és que anem, diguéssim, tenim una varietat de paisatge bastant accentuant, no? Passem d'un Siurana, que és més secot, més pedregós, que per aquí una zona que de l'Alberín i voltants i les zones naturals que és més verdós. Llavors aquí tenim una part que toca més al mar, que tenim la situació com pot ser un marcalló, com pot ser un marcalló, i a les Garrigues també tornem cap una miqueta més sexy. Tenim una varietat de paisatges que la majoria de nosaltres desconeixem i ja ens veiem el que no podem tenir. També després del tren hi ha molt tema d'incendis i tal. Bé, l'Aurea ha comentat el tema de la jerarquia de les figures de protecció, perquè ho he marcat com a jerarquia, en què trobes un moment que posa el paratge natural d'interès nacional per sobre les reserves, altres paraules per monocidis. Però bàsicament el que vull dir això d'aquí és que el que és el parc nacional, i jo parlaré des del punt de vista polític, una de les idees inicials que es va fer, que primer no sé si va ser portesa o volem les toques, que es va tot impulsar i va funcionar, des del Parc Nacional, l'idea que hi havia que és el Regne d'Espanya és que hi hagués un Parc Nacional per comunitat local. Aquesta és una de les idees inicials. Al final això d'aquí derivat a un o dos o set. Per exemple, ens trobem Canavarra, Rioja, el País Valencià, Sant Comerill, en què eren cap, i Andalusia en té dos, els canaris en tindrà tres. I bé, ens trobem en aquesta situació que tenim en les tropes. I llavors podem informar que hi ha curiosament això d'aquí, és que el Parc Nacional és un punt de conservació màxima, que a vegades cal unes contradiccions que després comentarem, i també és un punt de tren turístic impressionant. Per això, per un punt de vista de les figures de protecció, per un punt de vista una mica de més, així també. El paratge natural d'interès nacional, aquí a Catalunya, ens sembla que en tenim 3 o 4, és un poblet, una vareta, sembla que és el que va sortir, les Illes Medes no sé si entraven. Què passa amb això d'aquí? Que moltes vegades ho sentim a dir i diem què és això d'aquí, no? Des del punt de vista... Cet, n'hi ha. Dos o tres que estan dintre de l'any. Sí, la Pedraforca, sembla per les Illes Medes i tal. Llavors, ho sents a dir, no? Penim de poblet. Dius, ostres, poblet sí, però penim, què vol dir això d'aquí? Doncs bé, que tot i ser, com deia, un criteri tècnic de conservació superior a parc natural, és el que ens trobem aquí, que potser a nivell territorial, a nivell turístic, a dir d'una manera, a nivell de vendes, no és tant. Bé, ens trobem en situació que sí, que hi ha parc nacional, hi ha gent parc nacional, i dius, hòstia, cap allí. Les reserves naturals, bé, que ja comentava l'Aureas, més de coses culturals, de conservació, etc. i tal. Llavors, el parc natural, que és el que busquem aquí, les muntanyes sagrades, i el parc natural, que és la figura comercial, diguéssim, de turisme més important que hi ha, perquè sempre sentiràs, hòstia, on vaig al Parc Natural de no sé on, el Parc Natural de Collserol, i diràs, ostres, i el Parc Natural de Collserol, què tindrà? Tindrà les seves peculiaritats, segur, però la figura de protecció, igual que tota la zona que hi haurà, i això d'aquí, es va triar per la pressió urbanística que tenia la seva àrea metropolitana. O sigui, el Parc Natural es pot triar per protegir, per una cosa específica, que pot ser a Barcelona, que va crear per ser aquí, o a Barcelona, o a l'estructura, o a la pressió de la justícia que tenia, o bé pels interessos, diguéssim, proteccionistes o de tants individuals de cada part, pot ser Montsant, pot ser qualsevol altre. Llavors tenim tota la zona de xarxa de Natura 2000, el Vic, Pembes, el Pembes, llavors, bé, ens faig una miqueta de pins d'allà, el natural de Fontanyes Sagrades, que tots ens fixem en el document aquest d'aquí, el document del projecte del 2005,
hectàrees, amb 10.000 hectàrees, que és fàcil. Llavors, des d'un punt de vista interessant, nosaltres, políticament, des del grup, des de la CUP, trobem molt interessant la lluita per mantenir les diferents figures de protecció. Diguéssim, per la taula de l'Ullar, no? I a les figures del PNIC ens no van arribar. Nosaltres creiem que és moltíssim que es conservi la PNIC de poder i la inclús si hi ha la creació que és de l'Ullar, les zones agrícoles que comentava. Llavors, que ens trobem? Doncs diferents nuclis dintre el PNIC, pot ser trobem diferents paisatges, tal com presentava la diapositiva principal, i llavors ens trobem activitats extractives. Sobretot amb activitats extractives que són una miqueta agressives en el territori, que de poc estan, els es trobem aquí a la banda de Mediterrània, a la banda durant el cap de Tarragona, no? Els trobem els Pallars del Poder, no? Amb el terreny aquí que diu que és terciari, no sé si sabeu el que ve, però aquí està, veu, no? La pedra aquesta d'aquí, us imagineu aquí el Carib, no? Us imagineu el Carib, us trobeu aquí un mar a la platja, aquí amb com unes piscines, aquí amb finetes i tot això d'aquí. Doncs la pedra del Cobert és això d'aquí. És uns esculls, coral, aquí les piscinetes, llavors anava aquí amb el fang dintre la piscineta, i s'anava tapant i anava guardant, i amb els peixos es tapava de fang i llavors aquí no es podia. És això d'aquí de fa 100 anys. I clar, és una zona molt interessant parlant del tema de l'antropologia, fòssils i tot això d'aquí, molt interessant aquesta zona. I un retallant aquí en europeu. Llavors, bueno, estem diferents llocs, per aquí baix del fòssil, que n'hi ha, que n'hi ha diferents llocs. Llavors, què aconseguim? Com deia algú també, l'Andreu, ho comentava molt bé, bé, ho sento ja, que si poso una referència també, doncs que el que es busca en el parc natural és gestionar o liderar o visitar els efectes d'aquestes activitats. És un dels objectius que el parc natural. En el cas de l'Albiol, doncs, dintre el que és el tema municipal, hi ha 1.700 hectàrees, suposo que hi ha un objectiu que és el que hi ha un objectiu que representa una superfície del 3,29% de tota la part natural, que representa que és més de la meitat, si una mica més de la meitat, 58% de tot el tema municipal de l'Albiol podria dir que la part natural. O sigui que és una cosa que afecta realment al municipi, que és claríssim, no? Un municipi no pot caure un 10% de la superfície, no? Que és molt superfície, no? Per tant, aquí he posat una miqueta el mapa perquè veieu els límits, no? Que aquí va el límit urbà, fins a l'altre punt de l'amunt, per entendre'ns una miqueta. El que són les pedreres, aquestes del Poguer no s'haurien d'anar, que ara no tenen aquesta pedreta. Llavors aquí al damunt teniu la reserva natural del Pilar dels Montllars, que surt davant del projecte, i que és molt bonica. Aquí ho teniu més en detall, que és el municipi de l'Oriol, i bé, el que totes les zones agrícoles que dèiem són les poden les plats aquestes aquí. Després parlarem amb el que és el que interès en el món. I si us hi fixeu, totes les parts taronges del mapet aquest d'aquí són els punts aquestes, les zones agrícoles que està perquè l'idea no va en projecte. Ara us farem una miqueta d'història, diguéssim, de la reivindicació i de tot el que és les figures de protecció aquí a les muntanyes de Prades. I ens trobem que des del territori, un territori d'administració que van desenvolupar més de 50 anys, o 40 anys. El primer intent de catalogació com una figura de protecció va ser l'any 32. No sé exactament com era la figura de protecció en aquell moment, si era un equivalent al parc natural o què, però ja era una figura de protecció. El que interessava és que hi havia un equip. Anteriorment, en tot això d'aquí, ens trobem amb repoblacions de poblats, ens trobem moltes altres coses. Llavors, per exemple, si durant l'any 61 es va declarar el paisatge pintorès, llavors el 1976 assenyala les muntanyes de Prades com un territori protegit, o sigui, ja hi tornem, 30 anys després que tornem a ser, l'any 84 es queda el perill de Poblet, que si no m'equivoco també va
fins uns anys després, quan no tenia una nena voler que fins uns anys després no vam tindre la quadrilla, diguéssim, el personal havia treballat. Va fer que sí, i ell es va deixar. I al final es va aconseguir que ell és, a partir de pressions del territori, es va aconseguir que és la quadrilla. Les reserves naturals, tant la pena com el quadrilla, es van crear l'any 98. O sigui, anem sumant més coses dintre del territori, més coses de producció i més interès en protegir-lo i en donar-lo valor, i això que és molt important. I llavors també, el mateix 98, ens trobem una moció al Parlament en què es deia, es demanava la declaració del Parc Natural de les Muntanyes Sagrades. On va acabar això d'aquí? Bé, ja m'ho va acabar, no? O sigui, una moció d'aquesta, un castell, no? Un castell creat a l'aire, muntat a l'aire. Llavors ens trobem més coses. El 2006-2007 es va fer l'avantprojecte en què es va vindre a presentar el territori, suposo que l'Oriol no sé si va arribar a presentar, si no ho sé, ho desconec, un gran es va vindre a presentar. I ara el 2015, doncs, hem tornat, no?, va tornar a sortir el tema, el 2015-2016, ara no sé exactament quin any, va tornar a sortir el tema al Parlament, amb la llei, i a partir de l'Esquerra Republicana, el Prat Civil, i bueno, i també els municipis han retrat, han mogut, però la cosa és que la gent se m'ha estampat. O sigui, la UREA ja indicava directament que des de l'any 2008 s'ha reduït 40% de la votació als espais, no? Als altres de gestió, doncs, ostres, aquest està dient que potser no interessa això d'aquí. Però bé, ara ho veurem una miqueta. Aquí s'exprima una miqueta la realitat. La realitat aquest sempre. Ens ha quedat amb la patrocinació de la directiva d'Hàbitats, xarxa Natura 2000, llavors en el pèrit de Poblet i les reserves naturals. I la situació de sobres coneguts per tot, que ja hem parlat, tindríem ja la xarxa Natura 2000 amb uns quants cops. El 2006 hi va haver l'intent d'avantprojecte. Llavors hi ha hagut una reducció en el pressupost, però també la crisi econòmica, el 2007-2008, va servir com a excusa perfecta per dir que no farem el Parc Natural de les Muntanyes Sagrades. Políticament és una eina molt, entre comilles, molt vàlida que es porta molt ràpid. Però ens trobem que en zones en què, diguéssim, la reivindicació territorial segurament no era tan llarga i no tenia tanta història com que ens trobem aquí a les Muntanyes Sagrades, com pot ser que no vol dir que siguin zones que no es mereixin, no, no, tot el contrari, segur que s'ho mereixen, he visitat alguna zona d'aquestes, però encara no he visitat, però que segur que s'ho mereixen, però és el tema polític, no ho dic. O sigui que la declaració natural del Parc Natural de Montbrí, Illes Medes i Restera el 2010 i també el 2015 la de les capçaleres del Ter i de l'Alfreixer. Dic que amb les Illes Medes ja tenien una figura de protecció interior, que segurament és un englobatge d'aquest tenir un penint amb un parc natural. Amb això, què ens trobem? Doncs ens trobem amb que, ostres, van dir en part de la crisi econòmica, fer part natural, no sé més o quanto, però, hòstia, el 2010-2015 els feu oblidar, saps? I nosaltres ens van quedar a les portes, i dius, com pot ser això d'aquí? Doncs pot ser per diferents raons, o per pressions del territori, a partir de padrins, i a partir de sufisme, a partir de caciquisme, no ho saps, o simplement a partir de que, al camp de Catalunya sempre hi ha tots les terres, que de Llobregat cap amunt és una Catalunya bona, no? Diguéssim, i aquí baix com la Catalunya que ve de... Bueno, hi ha la confiança, hi ha molt tot. Què és a dir, eh? Pot ser una barreja d'aquestes, a dir. Llavors, també ens trobem al mateix territori, per exemple, la Diputació de Tarragona, que en els pressupostos del 2015, em sembla que era, em sembla que encara s'ha anat repetint, ens trobem que el Parc Natural de Montserrat, que és una zona interessantíssima geològicament i en aquesta de fauna i flora, que és una zona molt interessant, rep 70.000 euros de subvenció. Mentre que els espais naturals protegits amb òrgan de gestió, diguéssim, que és els ports, el Montsant, Delta de l'Ebre i Poblet, reben 30.000 euros per descomptar subvenció. Què és això d'aquí? Doncs són uns criteris de prioritat política que, dius, ostres, si el mateix territori fa això d'aquí, no? El mateix òrgan fa això d'aquí, dius, no sé, que m'expliquin bé els criteris d'aquesta política, però que tenen molt d'amor. I llavors també el que ens trobem són interessos de diferents municipis, que és el que va passar, no?, amb l'avantprojecte, està en ple, no?, està en el final de l'auge immobiliari,
Llavors hi havia municipis que deien, ostres, en el parc natural tindré aquí una limitació per fer unes coses i fer unes altres. Doncs bé, amb això d'aquí es podien trobar retards i deien, doncs no m'interessa. Ara pot ser que en canvi algú. Llavors vull dir, com a últim, hi ha l'importància de la figura i ens trobem que són coses que ja hem dit un i que hem dit el Xavi, que hem dit l'Aureal, doncs la figura és molt important. Amb què? Doncs primer, protecció del territori. Que protecció del territori vol dir protecció en el tema de que ens trobem amb les teixedes o ens trobem amb altres aspectes que dius, és importantíssim protegir això d'aquí. El parc natural ens donarà encara més, diguéssim, més possibilitats, ens donarà més forces per protegir certes coses que trobem necessàries protegir i el que és un interès comunitari. També tenim la posada en valor del patrimoni natural i rural. En rural també refereix a l'història. Perquè ens trobem que són les muntanyes de Prades estan en assentaments humans des de fa més de 20 anys. No sé, amb les pintures rupestres en tenim vàries, les campades per la zona, també com saps. Bueno, hi passen coses. Llibres, visitors, llibres. I llavors amb això d'aquí fem una posada en valor de tot aquest patrimoni que realment té les muntanyes de Prades. Com he explicat a la primera diapo, tenim diferents ambients, diferents paisatges, que tenen moltes coses en comú, però també tenen moltes coses en separat. Llavors aporta una major coneixença del territori, que és el que comentava que tenia un taboreà. Molta referència pel que vols dir. Però en el tema de que, ostres, si agafem i fem un mapa amb carretera, en aquest mapa hi surt tots els allotjaments, tots els restaurants que et faran carn a la casa, tots els restaurants que et faran, jo què sé, parades pesides que et faran un llibat. Saps? Si tens una relació d'establiments, una relació de diferents coses, o no ho sé, o hi hagi d'entendre les muntanyes de Prades, el parc natural, les muntanyes de Prades, per posar una idea, que no tot serà. Doncs, ostres, posa'm el territori, no només cap a fort, sinó cap a dins. Jo mateix, després si voleu estirar les orelles, però és el que toca a mi, no vol dir jo. Sempre he sentit anomenats, es va fer famós, sobretot el dia es va fer famós ara, quan va posar l'estació meteorològica que no té Prades, no? Amb els cops de gent aquestos, que mai tenen una sucre i així van tornar a tirar, no? Doncs bé, saps? Aporta una coneixença al territori, això d'aquí, que és importantíssim, perquè més en els muntanys de Prades el més famós potser és Poblet, Siurana, Prades, i algú en reconeix més quan té infinitat de racons impressionants. Per això nosaltres crec que és molt interessant. Llavors tindrem les inversions de gestió forestal, que em sembla que ha sigut la paraula que s'ha repetit més, ha sigut gestió, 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 tant de les tres intervencions, i en infraestructures. En infraestructures no només lineals, o sigui, no només en carreteres, en pistes, però en infraestructures, va des d'un banc o una taula per poder menjar fins a l'edifici més, el que sigui, un bar, per exemple. I això ve que és campat arreu del territori, per tant, són unes inversions molt necessàries en el territori. Llavors, també, els llocs de feina, els llocs de feina normalment són els directes, i tant directes com indirectes seran molt del territori, per tant, l'inversió aquesta d'aquí la reparteixes, per exemple, ara us explicarem una cosa una miqueta més complexa, més capitalista, el tema del Mercadona, no? Posem l'efecte del Mercadona. Del Mercadona versus la botiga del poble. En el Mercadona està demostrat que menys del 10% dels ingressos que hi ha al Mercadona d'aquest lloc, per exemple, menys del 10% dels ingressos del que arriba allí, s'escampa al poble. Diguéssim, els treballadors aniran a comprar molts dels impostos de l'IAE o de l'IVA o el que sigui, que pagarà cap a l'Ajuntament, si és menys del 10%. En canvi, una botiga de poble és més del 90%. Per tant, aquí ens trobem dintre, diguéssim, fent el paral·lelisme aquest d'aquí dintre una botiga de poble, no? Tota la inversió es quedarà al territori, o la gran majoria d'inversió es quedarà al territori. Per tant, estimulem encara més l'economia local, i l'estimulem en diferents aspectes. Model sostenible, precisament per això d'aquí, no? Que és un model sostenible perquè el que interessa és la protecció del territori o la posada en valor del territori. L'únic que poso els interrogants, per això d'aquí sempre s'ha de posar en maquilles. Perquè es trobem en situacions absurdes, que suposo que moltes gent s'ha trobat, perquè te'n vas als Pirineus. Has de, no sé, al Parc Nacional de les Toques i a vegades has de fer cua per anar a un lloc. Te'n vas a fer el Pius Mal, que no sé si és una situació ara mateix,
però també has de fer cua per, no només per pujar el cim, sinó per fer la cua, doncs, saps? Doncs una taula amb les exorbitants aquestes d'aquí, llavors mantenen una mica també. La cooperació territorial, tornem a dir el mateix, ens ajudem un municipi amb un altre, que fins ara estem completament desconnectats, que tenim desconnectats, però ens parlem. Per qualitats territorials diferents, no? Un està en aquesta banda, l'altre està en un altre, doncs al final, el millor. L'Albiol acabarà fent no sé què amb el Vilosell, saps? I, ostres, que això d'aquí aporta directament cap a una... cap a on podem dir, diguéssim, una unió del territori, un sentiment d'identitat, no? Una coneixença i una posada en valor a aquest territori per la gent de l'altre, no? I això jo trobo una cosa molt, molt, molt important. És un tema social molt important. Llavors, justícia territorial. Ara ho explicaré. Justícia territorial, doncs, mires el parc, el mapa de l'espai natural, estirem... Bueno, el Montsec, també, en Déu-n'hi-do, el forat que ve, que és bastant bèstia, perquè ara li dius, ostres, el Montsec, no? El Montsec, per exemple, que era a Àger, van tirar, bueno, estan tirant la banca comercial de l'astronomia, perquè tenen un cel, una taula continuïta d'il·luminació lumínica, impressionant. Què és el que està fent, també, a Matiograles, aquí a la... aquí a Prades mateix, ara s'està impulsant, diguéssim, també la certificació aquesta d'aquí de la Santa Maria. Molt important, és un turisme familiar, és un turisme molt específic, que és molt beneficiós pel territori, és sostenible i molt impressiu. Llavors, el que vull dir amb justícia territorial, doncs que de la mateixa manera que nosaltres hem dit que com al seu costat també podem reivindicar per als altres, no? O sigui, una miqueta de solidaritat, no de que hi hagi tot que parla. I bé, la meva intervenció aquí, l'havia pensat a fer-me. Bueno, jo havia pensat que m'ha passat del cas de fer l'últim aliat. I no sé, ara començarem el debat, no? Una mica de debat. Explicar què vol dir PIN, perquè n'has volgut parlar tota l'estona. PIN.
d'interès del sol, espais d'interès del sol. És una xarxa d'espais naturals. Fa la llei del 85, que crea la llei d'espais naturals de Catalunya, classifica els espais naturals amb espais de protecció especial, que són aquestes quatre classes que hi ha davant, parc nacional, reserves naturals, Penin o de Poblet, i parc natural. I després crea una xarxa a nivell de tot Catalunya que diu i els espais que tinguin uns certs interessos els posarem en una xarxa que li diguem espai d'interès natural. I senzillament el classificarem. I el que diu allà, bàsicament, és a qui se li aplica, que no vol dir que ho sigui tot, se li aplica el règim del sòl urbanitzable. La voluntat de que aquí no s'urbanitzi. Una altra cosa que crec que també és important, perquè està molt en l'ADN dels espais naturals i de com la societat percep els espais naturals. No entrarem en la història d'on venim i dels primers parts, perquè abans tenim una administració que era contrària i, per tant, l'administració sempre l'hem rebut com a algo que hem de vingut de fora. Els països de tradició democràtica, l'administració la crea el poble i, per tant, se la sent seva. Nosaltres la tradició democràtica no està bé. Però encara no ho sentim d'administració nostra. Però sovint, tristament, els espais d'interès natural, sobretot els centres, s'han creat en contra d'ell. Els aiguamolls de l'Empordà es va crear en contra de la urbanització d'una marina que es volia fer al mig de la Badia de Roses. Montsant, en el fons, surt en el clímax del debat teòric. Per tant, sovint està en contra d'iniciatives econòmiques que poden ser molt potents i que en zones definides generen un cert interès de progrés. I aleshores fa l'altre. I per tant es veu sempre com allò que ha vingut a no deixar-nos fer per una sèrie de coses que podien fer. I això també ha provocat aquesta històrica mala fama dels espais naturals. Però això d'alguna manera vivia dins del que és el model sostenible més, no? És a dir, en contra de coses d'aquestes vol dir que volem mantenir un model sostenible de turisme o del que sigui. Sí. No? Sí, bueno. El senyor que volia posar no sé què... No, clar, clar. I aquest senyor tenia convençuts als alcaldes, els no sé què, no havia molt. O sigui, és quan t'entres aquesta dualitat, hi ha gent que diu, ostres, no vull que em posin això, però una altra cantó diu, ostres, jo vull que el meu fill pugui continuar vivint aquí, per tant, això és una oportunitat de negoci i desenvolupament local, vull dir, aquesta contradicció ha sigut sempre, i és complexa. O sigui, has d'acabar demostrant que l'altre també genera. O sigui, de fet, aquí surt molt clarament l'augment de població dels àmbits de parcs naturals. I és curiós, o sigui, pot ser directament induït per això o no, però és una realitat en els àmbits, sobretot en àmbits molt definits de muntanya, la fixació de població és considerable, o sigui, en les gràfiques que es veuen. Diguem, bueno, però clar, això d'entrar a explicar-ho és complex. Hi ha alguna... Per exemple, els Pirineus, ara no recordo quina és la sèrie, que... Tu mires els Pirineus, no? Te'n vas a la Cerdanya i te'n vas a la Vall d'Aran a l'hivern. Què trobes aquí, al mig dels Pirineus? Trobes cues? Trobes cues? Trobes cues en els Pirineus. I llavors a dalt trobes allà una pista arrasada, no? Una zona arrasada, i sobretot tu veus l'estiu, ho veus claríssim, no? Una zona arrasada al mig del bot, però aquí la pista d'esquí. Que, bueno, l'esquí ja està bé, saps? Que és una manera de promocionar la economia econòmica que has de dir. Molt adhesiu, no? També. I no me'n recordo quina zona va ser, no me'n recordo quina vallera que volíem fer a l'estació d'esquí. Llavors hi va haver el debat aquest d'aquí, es va poder participar una miqueta i... I bé, això va portar l'experiència que en una zona protegida, diguéssim, també portava els calés, portava un benefici econòmic i que podíem treballar la gent en el territori. És allà que diu, no? La sostenibilitat. Exacte, que també va treure un benefici, però que no cal que sigui també, o que sigui agressiu amb el territori, a costa de... Se mou alguna cosa ara, no sé de què va, i una puntualització. Un mapa concret, encara s'ha d'esperar alguna cosa, s'acollia una cosa nova, perquè
no tot aquell mapa és xarxa Natura 2000. Sí, molt. Ah, bueno, el que va sortir, doncs, ara de l'Ajuntament de Montreal, em sembla que va ser l'any passat, però l'altre va sortir ara... Com? 2016. Va sortir, bueno, un seguit d'emocions, i bueno, hi ha tot aquest seguit d'emocions que es van aprovar uns quants ajuntaments, per exemple, un any, suposo que tot arreu es va aprovar a l'unanimitat, però bé, les mocions, la mateixa manera es va aprovar en una altra moció al Parlament, doncs, ostres, també ha de vindre, no només és aprovar i dir, ja ho aprovar i no sé què, no, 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 han de tirar endavant, no? I l'han de apretar aquesta institució. Llavors, ara tinc entès que, per exemple, el Priorat ara es va tirar, ara es parla d'una altra figura, l'última carta del paisatge del Priorat, no? Està avançat, però ja està, no? Està feta, hi ha un ajuntament de Nova Fecura, sí, algun no l'ha firmat, diguéssim, ha sigut una... és el que explicava abans, no? Que socialment això d'aquí impulsa que el poble de l'altra banda participi amb tu, no? Doncs tracta d'això d'aquí. Ara la Junta de Barberà també s'està impulsant la carta de paisatge, que és tot un procés de participació de diferents de la comarca, de diferents àmbits i de diferents temàries. Millor, major participació, millor, major voluntat, bé, això d'aquí sí, però és escollible. I l'últim dia que hi vaig anar, no sé si vas anar a pujar, perquè va fer que marcava, es parlava molt de, bé, de tot el tema del paisatge, va sortir el tema del parc natural, que també està així una mica de l'estambai, i llavors el que també es va parlar va ser precisament això d'aquí de tapades. Llavors ens adaptades, diguéssim, de la protecció del cel. I això d'aquí pot ser, si s'aconsegueix, pot ser un estímul a que es torni a parlar de tot i que es torni a girar tot. I llavors, el que he comentat també abans, els municipis aquells d'allí, que amb plena auge urbanitzadora, es tiraven enrere, doncs ara, tot el contrari. Tenen ganes. Jo t'explico el que sé i normalment jo com sé, vindrà Déu. No. A veure, parlo de tota aquesta història que ha explicat ell, no? Dels anys que fa, que, o sigui, des del meu punt de vista, en molt particular, jo crec que a vegades és l'exemple paradigmàtic del que hauria de ser un parc natural. Perquè té molts residents, sovint, si es mireu tots els parcs naturals, gairebé tots els pobles o tots els grups urbans estan fora de l'àmbit del parc. I n'hi ha un que és molt clar, que és Prades, on té població d'assentament dintre del que seria el parc natural. I per mi és l'exemple més clar del que hauria de ser un parc natural. Per exemple, jo per mi el Delta de l'Ebre hauria de ser tot el Delta parc natural i el que avui en dia és parc natural reserva. Des del meu punt de vista. Perquè el parc natural ha d'incloure la població que hi viu allà. Però bé, a part d'això, aquí no ve, en tota aquesta història hi ha un moment clau, que és quan es fa tot l'avantprojecte aquest que es va fer, que es va encarregar a part de l'administració, i es va arribar gairebé al final de tot. De fet, estava el decret redactat i no es va aprovar, no es va arribar a tirar endavant. Es van fer totes les converses, es va fer tot el programa amb els mitjans i com no sé què, però jo crec que des del meu punt de vista és dels primers parcs on realment es fa tot el procés amb cert caigut, perquè estem molt acostumats que els parcs ens han trobat per un decret i tota tota, això ho deia passar de gairebé tot. En canvi, jo crec que és un dels primers on es fa tot aquest esforç molt seriós, per les reunions de gaire amb tots els ajuntaments, per haver infinites reunions d'estar no sé quines hores per aquests mons de Déu, diguem, i es fa un avantprojecte de parc, que és aquest que tota l'estona estic veient, que agrada més o agrada menys, però al final és el que més o menys es posa damunt de la taula. I aquí hi ha un moment clau en el qual no sé, perquè no sé, no sé per què, el territori diu no. El territori? Sí. A nosaltres ens va dir un senyor polític de l'època que no s'havia fet perquè s'havien de posar molins a la serra de Puigcerdà. Això també forma part de la serra del territori. Els que posen molins també formen part dels territoris. Vull dir,
Jo, el detonant, no ho sé. Jo sí que vaig estar a tot el procés i va arribar a fer. I hi havia bastantes històries entre municipis i padres. I al final no hi va haver l'impuls de dir sí al procés, perquè era complicat el toc, eh? No calia. Quina situació ens trobem ara? Ens trobem en una situació molt complexa. Primer, perquè entrem en la crisi i, com heu vist, els pressupostos han baixat un picat. L'administració avui, per ser humana, i ara si em sento els meus, no manen, eh? Però avui l'administració posar-se a dir jo ara vaig crear un de nou amb els pressupostos que tinc, és que el primer que vindrà serà intervenció i dient, escolteu, nois, si no ens deixen crear ni una plaça, com voleu fer un no, d'on haurem el pressupost? Penseu que estem en pressupost del 2016, eh? Que vam aprovar el 2017, però no. L'administració està en pare. Per tant, està una mica així. Ell ha posat dos exemples molt interessants. Com és que Prades no es va fer i en canvi sí que se'n van fer dos? Es van fer un grip, no? I es va fer el FESE. L'Esteri o què? Doncs és molt senzill. Perquè va agafar el món d'allà i va anar a l'administració i va dir, vull això. Perquè tinc molts problemes, però que sigui, eh? Potser també per reacció a iniciatives que havien de moment allà i tal, i tal, i va dir, escolta, volia que ens feu això. I va dir, iniciació, te diré més, segurament, tècnicament, els tècnics deien, ostres, no pot ser, encara no ho tenim preparat per fer-ho des del punt de vista tècnic. Però políticament, la pregunta ho va moure, i l'administració, si ara ho són els exemples polítics, és, nois, heu de moure això. I després doncs, passarà com a tots. El primer any el pressupost és un desastre, no té ningú per col·locar-hi, el parc natural del que fes crec que és un desastre. No té ni tècnic. Ho veu el primer any. Hi ha una persona. Sí. No, una persona que és un poc i quantes dies fan coses. No és un ideal. I des del punt de vista tècnic, jo a casa meva tenia molt aquesta discussió. Si no l'hem de fer ben fet, no el fem. Des del punt de vista tècnic, ens reunim i acabem prenen aquesta decisió. Jo, des del punt de vista meu, diria, fes-ho igual. Perquè mal, al rei, ho diré. Ara, si tindràs el que vulguis, eh? Però si no vols, no facis. I avui en dia jo crec que depèn més de si realment hi ha una iniciativa seriosa que vulgui, que no de tot. Això és una opinió personal. Hi ha una altra pregunta? Sí, sí. No, jo me faig molta reflexió del que ho has explicat i ho he sentit amb molta atenció. Ja fa molts anys que estic aquí al Piol, no recordo que vam venir aquí, fa 25, bueno, fa més anys que som aquí, 25 anys parlava del parc natural i jo el que vaig captar és que ningú cap al cap del volia. Perquè tothom tenia prou, tenia por de que retallarien les atribucions, que no podia decidir, etc. Jo, que l'argumentació la vaig entendre de seguida i ja seria molt terrible, no? Això va morir. Salir, perquè tot el que ha vingut. Llavors, ara resulta que retorna. Retorna potser també per les mateixes necessitats dels municipis, perquè no saben on són, com se finança, si no tenen financiació, tot això de la construcció ha sigut un pis de bufada i ja sabem el que ha passat. Per sort, el que els han escapat d'aquesta bufada perquè no hi havia massa recursos. No? I ara sembla que des de Valls torna a ser interessant per a plantejar-se com creem una base, una imatge d'interès turístic. Bé, això és vàlid. I és vàlid per un motiu molt important. Perquè ell ha parlat, per exemple, el que està passant allà als Pirineus. Amb el turisme és un fenomen complexíssim, que s'ha de pensar molt, etc. Però hi ha nivells. Hi ha el nivell, jo diria, d'alta celebritat, el superfamós. Llavors tenim els Pirineus i això acaba malament. Perquè quan tothom va allí i les dues ens han estat suficients. I per sort, diria jo, que les muntanyes de Prades no tenen aquesta categoria. No pot ser la superbellesa. Jo dic que la bellesa de tipus mig és ideal. Perquè no provoca excessos. Atreu, però no atreu massa. Això no pots comer nosaltres. O sigui que no vingui el gran inversor i ara jo compartiré allò que sóc. Per cert, que hi ha coses que acabat de preguntar i què ha passat, perquè he llegit que el priorat hi ha un hotel de 5 estrelles que dormir una nit
val 300 euros en un. O sigui, una cosa molt curiosa. Això ho dic com una nota curiosa. No, no, no és el tema que m'interessa. De tot el que heu dit, jo dic, hi ha dos punts molt importants. Tu has aterrissat que estem en un stand-by. Aquesta frase és una consolació, sabem, sí, és exacte, és una consolació. Un stand-by té elements concrets. Si tu et quedes amb el cotxe parat, no tens gasolina, s'ha rebentat una roda, el marge no sé què, o sigui, tu fas una anàlisi i bum, del stand-by te'n vas o el llances, no? Però vaig, probablement no el llances. No? I amb això igual. Jo crec que l'estat l'hem d'analitzar d'una manera exacta. Qui és l'alcalde que realment es pensa que es farà el rei de la construcció? O quin és el diputat de la Generalitat que creu que ell farà la gran solució perquè no la fa, consenses, etc. Això seria, si fem l'anàlisi, exacte, qui són els responsables, no per les incomptacions, simplement per saber com els empenyem, o els paralitzem, o els anul·lem. Això ja no és que són cares, no? I això m'ha costat. I jo lligo una cosa que estic tu que m'ha agradat molt. L'administració és peresosa, té poca imaginació, etc, etc. O sigui, és així, és el ritme, no ens podem queixar, són estructures això, són naturals, quasi no. Llavors, m'ha agradat molt que dic, bueno, però per davant d'això, hi ha els espais naturals. Els espais naturals no tenen un ordre de gestió, però s'han organitzat, n'hem fet formes intermitges. O sigui, la societat civil ha vist, bueno, això no és nou, però nosaltres fem alguna cosa, perquè m'ha agradat molt, diu, o plorem o protestem però no actuem. Aquest punt mig l'han d'agafar. Jo crec que el que has dit tu dient exemples molt importants, perquè tens la informació i llavors podem aprendre dels altres què hem fet i què podem fer nosaltres, no? O sigui, digueu. I probablement insistir en la societat civil. Jo veig que hi ha realment una inquietud i jo això del turisme no entenc perquè el turisme pot ser depredador. Hi ha la Marita Garcés, la filòsofa de Barcelona, que és la indústria més depredadora. Ja. Per altra banda, jo crec que ben gestionat el turisme és una manera realment de, bueno, de donar vida real. O sigui, la gestió dels pobles, pels familiars, de recuperar la casa, tornen al poble, compren, venen, etc, etc. O sigui, d'una manera aquest camí l'hem de reprendre de nosaltres. Hem de mirar, no l'estranger que ve aquí dalt i volen ser no, nosaltres, la naturalesa. Jo sempre m'he preguntat, que curiós, el lloc està en un camp de Tarragona que té Tarragona 150.000 habitants, Reus que té 100.000, el Valls, o sigui, 250.000 habitants. I bueno, gent que pujava aquí a la muntanya, 0,02%. Esclar, la gent s'ha anat a la platja perquè era el que era. Està molt bé. Però jo crec, jo, això és una imaginació del futur, jo crec que jo viu a Alemanya i sé la importància que té la naturalesa com la cuina, és una cosa espectacular, no? La muntanya, els boscos, etc., caminen. Jo crec que està naixent aquesta necessitat, clarament. La gent comença a estar cansada d'aquestes aglomeracions i d'aquest soroll i d'aquest ritme. I les muntanyes de Prades tenen exactament aquest producte, us ho cometes, no? O sigui que aquests són els camins que hauríem d'anar caminant, eh? Perquè jo insisteixo molt amb el stand-by, no quedar-se amb el stand-by, sinó noms i cognoms, no? Vale. Molt bé, gràcies. Bueno, per això de l'estampai ho ha marcat com una miqueta de realitat, no? El tema d'analitzar i... No, però és que la... Sembla molt clar que és això. Sembla molt clar. Bueno, seria un altre tema. De la manda de l'administració entraria per un altre. Però això sabem que és així, però com ho sabem, ja no cal que posem massa. És una altra discussió que no podem tenir el màrqueting. Sí, a veure, dues cosetes. Diguéssim, l'estampai aquest, diguéssim, no és que el cotxe no funcioni o que estigui espantat, és que simplement la clau política no dona el cotxe. No funciona. Ja no són pas, afortunadament, la subdirecció que porta tots els temes d'espais naturals, biodiversitat i així, és un grup de gent amb molta empenta, amb moltes ganes de treballar, i que no paren de fer coses. Amb recursos intensos. Sí. No dic jo que en altres bandes de l'administració no hi hagi, diguéssim, clàssics funcionaris, eh? Però la subdirecció de biodiversitat, dic jo que el 98% doncs està en el peu del canó i dedicant-hi més hores del tracte. Llavors, pel que fa, efectivament, al tema més turístic, hi ha per un costat la necessitat
de tenir una marca. Aquesta ampolla d'aigua porta un logo que posa part natural de la zona volcànica de la Garrotxa, i això fa que hi hagi un consumidor que compri aquesta aigua i no una altra, l'aigua de la Brau o un cent, l'altra que... Per tant, tenim un tema de marca, de sortir en el mapa, i per l'altra banda també tenim la necessitat de fer bé les coses. Està clar que no volem, diguéssim, massificacions, com les que es pot donar a l'agost a les portes, com les que s'estan donant doncs, a la Fageda d'en Jordà, com la que tenim a la zona de Cabany doncs, de Polieta i Roger, etcètera. Està clar que ningú no fa això. Per tant, hi ha d'haver més gestió. Més gestió i més ordenació de l'ús públic. I a dia d'avui, doncs tot va com va, perquè per exemple en el projecte mateix, feinada que van tenir els ajuntaments de posar-se d'acord, hi ha 3 o 4 ajuntaments implicats, per regular l'aparcament en aquella carretera. Feinada. Clar, amb un òrgan doncs, que ja en sap una mica doncs, de temes d'ordenació, doncs, potser hagués sigut més senzill doncs, sentar-los tots en una taula, arreglar-ho abans, com a mínim hi ha la taula. I això, en aquest sentit, ja per acabar, coincideixo amb vostè d'aquesta necessitat cada vegada de natura, aquesta necessitat de natura que cada vegada tenen més doncs, les persones que viuen en sistemes urbans. No? I en aquest sentit, els parcs naturals són una infraestructura de primer ordre per la salut física i mental de les societats. Efectivament, vostè parlava de l'àrea metropolitana de Tarragona. Un d'actiu del model dirà, què dius? Jo no visc en una àrea metropolitana. Tu potser no t'ho sembla, però sí que hi vius. I aquesta àrea metropolitana agafa doncs, des de Vilaseca fins al Altafulla. Evidentment, zones, diguéssim, més urbanes, més denses, i són més espaiades. Però és una àrea metropolitana. I per tant, hi ha una necessitat de gaudir d'aquests espais. També és cert que els espais naturals s'estan convertint en poliesportius. És allò personal que té un circuit allà. I dius, escolta, saps si has vist algú rebre tot el camí? No ho sé perquè anava seguint el GPS i no s'hi han fixat. No, però, també és cert que però, això no es pot evitar que hi hagi gent que ho utilitzi doncs, com a poliesportiu o els mateixos escaladors. A la paret i això, i escolta, que respira el que vols, I això és el que he dit, una mica comentar aquest aspecte en relació amb el que comentaves. Jo volia preguntar, quan deies que el parc natural de les Tres Prades estava com molt a punt i que no s'ha acabat de tancar, és així ara, i en tot cas, quan veig que hi ha un parc natural que diu Poblet, Poblet és parc natural o només és bonic? No, si el fet que Poblet ja ho sigui impulsa tot la muntanya de Prades o no, o necessàriament són dos àmbits clar, que estan a tocar, llavors... Aquest senyor ha dit que ho volíem mantenir separat. Ja, però l'altra cosa és que de la mateixa manera que esteu parlant en termes de la part urbana de l'àrea metropolitana no? de Tarragona, hi ha espais naturals que conformen també això. No veig per què Poblet, respecte a muntanyes de Prades, no es podia fer un impuls perquè al final els temes municipals i tot s'haurien de posar d'acord. Dos coses. La primera és, el parc serà com el que era del projecte? Probablement no. Serà el que es torni a negociar. I si algú diu, escolta, que tenim el que es torni a negociar, en aquell moment es va posar allà damunt de la taula, però no es va arribar a tancar. Per tant, si ara es torna a obrir, home, el normal és partir-lo fet. Si tens una informació i tens uns treballs fets, el normal és partir d'allà, però probablement han canviat coses i hi haurà una cosa que es torna. Però això forma part del propi procés de creació. Sempre cal, si fem coses. Són projectes, prou poders. Prou que has de... Has de ser prou
obertament, sobretot els tècnics. Els tècnics són molt cançons. I quan trobem una cosa superinteressant, si no entra la fageda que hi ha en aquell racó, la roureda que hi ha en aquell altre, això és un desastre, no es pot fer un altre, que és superinteressant, que hi ha capficats, no sé. Però si tu fas un zoom una mica més alt i mires al fons de la qüestió, que la millor dius, escolta, no em capfico per aquest, no? Ara tindré una altra qüestió, si s'ha de treure el vol llarg del Pirineu, no hem de fer que tot el projecte de recuperació de l'os a la península Ibèrica se'n vagi a Norris perquè un os se'n va de mare. Pues si un os se'n va de mare, agafes, el posa en una caixa i se'n torna. Si realment s'ha de fer, entens? Pues, per tant, això passa una mica al mateix. És evident que si ets molt budista, ho trobarem fatal. O sigui, jo estic fart de fer un munt de coses i els ecologistes em diuen de tot. I després el sector no sé què em diu de tot. I em diu de tot tothom. I si em diu de tot tothom és que vaig bé. No cosa que entén a ningú. Perquè tots volem el nostre i no mirem el del bé. Però si tu mires de més lluny, bueno, doncs intentes fer que tothom tingui la seva petita part. No? Si som capaços d'arribar aquí, doncs arribaràs al mantell. Que cada més o sempre hi haurà uns han escrit els diaris, han acabat dient, com pot ser que t'hagin deixat, no sé, l'han deixat, perquè si ho posàvem aquell dia que no, com que era més important fer-ho que aquell digués que no, han de ser capaços d'això. Per tant, serà aquell, i jo vaticino que no, serà molt diferent. Mercador, que no és la costa, que no és la costa. Més o menys arribem al que he dit abans, al principi, no? Al final la veritat, bueno, la realitat és un conjunt de... I després el bruix que fa foc, ara no podrà... El que passa que, a veure, jo si no ho he interpretat malament, he entès pel que deies que ara, en aquests moments, que ens ho traguéssim del cap, no? D'alguna manera, jo de dir, no? No, ho he interpretat normalment tots. Però l'administració ara no és un moment com per demanar-li a l'administració una cosa d'aquestes. Sí, l'administració, quan les coses van bé, sol ser proactiva. Sí, sí. Quan les coses van malament... Bueno, però això no vol dir que... Rarament és proactiva, però... Però això no vol dir... Però en aquests moments és molt poc proactiva. Ara, si realment hi ha un impuls, l'administració, que evidentment aquestes coses... I clar, jo em plantejo, l'avantprojecte aquest que es va presentar potser no servirà ja igual que el que estava dels anys de fa, o no, no pot servir de base. Jo em plantejo què s'ha de fer perquè es desenfonsi i perquè hi comenci a veure, perquè se li tregui de l'estregui de la bols i que hi comenci qui i com tot això. I ara sembla que s'ha mou a partir d'una moció municipal de Montbral i d'un ajuntament, que és una moció, que hi ha un equip, hi ha una... I és el procés, la partida i el procés per desencallar això. Ho diré d'una altra manera. Ell ha parlat d'un privat i comença amb la carta del Reixat i acaba amb una candidatura que d'aquí uns mesos diran si accepten o no com declarar Patrimoni Mundial de la UNESCO, la comarca del Priorat, que no és poca. Una cosa raríssima. Raríssima com la que us pugueu tirar encara, perquè tots entenem que el Coliseu de Roma sigui Patrimoni Mundial de la Humanitat o que les estàtues aquelles d'allà, que van... Els budes aquells, siguin Patrimoni de la Humanitat. Paisatges, tothom entén que la Capadòcia és una cosa molt rara, i que és Patrimoni de la Humanitat, però el Priorat, però qui ho demana, qui és el patrimoni? Qui ho demana que sigui patrimoni? El priorat, l'administració. El priorat s'ha organitzat. El priorat han passat moltes coses, podríem analitzar-ho d'una altra manera, però al final avui estem en què una gent s'ha organitzat. Ha tingut prou empenta per escriure el que és una candidatura. Ha enredat a tothom. Amo sense ganes, perquè al final un s'apunta perquè en té ganes. Un hi té il·lusió i l'altre diu, sí, que no puc, que no fot.
i s'ha creat prou sinergia com perquè avui, o sigui, jo diria que la setmana que ve, tenen una inspecció de la UNESCO per ja prendre la decisió com els proper any. I això, qui? Doncs jo no et sabria identificar qui. I està en redacció com? Ara, són hores i hores d'anar a les xifres, una hora, i jo no ho vull dir. És evident que hi ha gent que tingui molts, eh? I són de les municipis, i són de les comarcals, l'administració de la Generalitat, que no, la Diputació de Gent, vinga, va. Sí, ara hi ha d'haver aquest camí, si no, això no es fa sol. En aquest cas, és un projecte que hi ha d'alcalades, que està quasi redactat, i que és d'alcalades, i que hi ha uns ajuntaments que ressusciten, el tema, què vol dir? Vull dir, quins són els passos
sempre n'hi ha una. I s'està frenant per això. No sé si és que hi ha incapacitat de lideratge, els pobles del costat no se n'enfien, cada comarca vol tindre una part del seu pastís i no vol que els altres hi facin res. La Diputació ja ha vist que dedica més diners a Montserrat que als espais naturals que tenim a la zona. No ho sé, dona la sensació de que ja no és esperar iniciatives que puguin venir des de la societat civil, sinó de que hi ha algú que ho està frenant i jo no ho entenc per què. No sé com ho veieu. Algú per respondre? Sempre queda la iniciativa de muntar-ho des de la societat civil, fer una associació, sí. Però part natural, l'any des de Prades, aglutinar el màxim de gent i empenya. I si sou nou, nosaltres hi apuntem. Clar, jo no puc dir, jo estic a l'administració, jo des del punt de vista tècnic fer el parc de Prades per mi és de dir, o sigui, té totes les característiques, té tots els ingredients, té tot el que ha de tenir perquè això pugui ser declarat parc natural, ho té. Per tant, és un parc natural de llibre en aquest sentit des del punt de vista tècnic. S'escriu, si fan més reserves, més reserves, més reserves, més reserves, més reserves, ens discutirem del pressupost, segur que serà menys, el que és més inherent, tots els parcs naturals estan dintre del pressupost, però és de llibre, ara. L'altre, jo no t'ho puc dir, o sigui, jo si fos per mi ho faria de mal, però clar, hi ha d'haver el component aquest, jo crec que és molt. Si no hi ha ningú frenant. Sempre et trobaràs, sempre hi ha que fer, sempre. N'hi ha que estiren i n'hi ha que fer. I els estiren més del que frenen. Si frenen més que els que estiren, doncs hi van. I això funciona així. Ens agradarà, no? I a vegades no saps ni qui és, perquè la identificació d'on està una gent que està apuntada. I per això és important aprofitar aquestes sinergies que van sortir. Ara estem a mesos vista d'unes eleccions municipals i per tant el que toca és demanar a cadascú a qui li toqui que això s'inclogui en els programes electorals. Que no, cadascú al seu poble, diguéssim, que sap el qui vota, diguéssim. En general és una proposta transversal i que tampoc hem posat a analitzar les últimes eleccions, diguéssim, quin percentatge de candidatures tots els 22 municipis incloien o no incloien. Però en general crec que és una proposta transversal, que almenys en el programa es posa. Una altra cosa és que es posi i hi hagi després lletra petita, que no apareix en el programa, que dir sí, però si em arregla la carretera, sí, però si tinc una subseu o una informació, sí, però... Això és una altra qüestió. En qualsevol cas, ara venen uns mesos que no es mourà res, perquè té un part electoral i per tant el que toca és que la legislatura nova apretar perquè la propera diguéssim tornada pugui materialitzar. Jo hi ha un tema, doncs, això que comentava, de parcs naturals que han passat ni al davant de braves. Jo si m'hagués de jugar 50 euros a que Montsec ens passa per davant, no, doncs jo no me'l jugaria. Jo no me'l jugaria perquè crec que van... Montsec va avançar per les veus. Doncs això, llavors sempre n'hi ha un que ens endavanta per l'esquerra i per tant cal que la gent es pavili a tot nivell, diguéssim. Tot nivell. No sé si n'hi ha cap d'aquí. L'última? Sí, jo preguntareu, no és de parcs naturals, però veig que no fa la cara que ens sabreu la resposta. Jo vinc d'una zona que hi ha aquesta iniciativa que es va fer de promocionar les muntanyes de la Costa Daurada. Hi ha un municipi en concret que ara se demana que es faci, a veure, un vaixell, no? Un bé d'interès cultural local. La meva pregunta és, qui dona d'aquesta categoria
I quant de temps ha de passar des que l'Ajuntament manifesta això, juntament amb un Consell Comarcal i un altre Ajuntament veí que per exemple manifesta, quin temps ha de passar perquè això caduqui o perquè això es consideri que és que tira endavant o no està mort? Si ho sabem, a l'Ajuntament, el Comunal d'Interès Local. Sí. El bé cultural d'interès local ens sembla com que és una cosa de barata, no és la manera de declaració o catalogització i descatalogització. Ens sembla que té la potestat del Consell Comarcal i la Comissió de Patrimoni, de la Cultura, del Departament de Cultura. Sí, segurament que hi ha un altre departament que ara que tindrà d'omplir escales barates. Però em sembla que no es va fer més si el Consell Comarcal no pas cap ha demanat, o diu com ha demanat, doncs no sé si és una zona, bé, una zona concreta, eh? Jo volia saber si això, només, s'ha d'escriure un diari o fer una campanya pels pobles, el poble dient, mira, t'ha demanat això, i ja està. O que tal, aquí darrere hi ha algú que s'ha de penya, i que la gent, com jo, sí, però la prova i quin és l'objecte de conservació d'aquest cas? Unes muntanyes que, a veure, ja com estan molt representant, que el Dalí es va inspirar per fer les seves obres. Però això té que anar molt abans del camp, no? Això és l'objecte. Aquí tenim dos figures, que són de fil i de fil, que són de producció cultural, és com una tenim de clara, però el de fil és a proposició. La proposta municipal, la prova cultura, i a partir de, no sé, si ets de menys de, no sé quants habitants, ho fa el Consell Comarcal. Però és una figura regulada per cultura. Gràcies. Bueno, doncs, va, deixem-ho aquí, ens veiem la setmana que ve la seva intervenció, vosaltres la participació i jo suposo que aquest fet de tenir una mica d'aquesta figura jurídica i treure una mica pors o interrogants que sempre tenim sobre el tema de les parts naturals i la situació que puguin tenir, no? I després com a demà, el tema municipal i com a